Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest vídeo anem a estudiar la continuïtat de dues funcions. Una funció que tenim una fracció i després veurem la continuïtat d'una funció definida a trossos. Sempre que tinguem una funció on hi hagi una fracció, el que hem de fer primer per buscar la continuïtat, diguéssim, el que farem és buscar el domini d'aquesta funció. El domini, en aquest cas, hauríem de resoldre el denominador, és a dir, l'hauríem d'igualar a 0. En aquest cas, és una equació de tercer grau, hauríem de treure factor comú de x i ens quedaria x per 1 menys x al quadrat. Aleshores, sempre que traiem factor comú, un resultat és 0, en aquest cas, i l'altre resultat ens sortirà de resoldre aquesta equació. Si resolem aquesta equació, ens dona que la x seria arrel de 1, que acabaria sent més menys 1. Per tant, si substituïm la x per 0, si substituïm la x per 1 o per menys 1, a sota el denominador ens dona 0. Per tant, el domini serien tots els reals menys el 0, l'1 i el menys 1. Aleshores, aquests tres números d'aquí que no són del domini són els que tenen números d'haver-hi una discontinuïtat. Aleshores, anem a buscar el límit de cadascun d'ells i anem a veure què passa. Per exemple, si busquem el límit de 1, el límit de 1, el que fem és agafar la funció i substituir totes les x per 1. Si substituïm totes les x per 1, què ens donarà? 2 per 1 al quadrat més 2 per 1 partit per 1 menys 1 a la 3. En aquest cas ens donaria a dalt 2, perquè 1 al quadrat és 1, per 2, 2, i 2 per 1, 2, és a dir, 2 més 2, 4. I a baix ens acabaria donant 0. Sempre que ens dona 4 partit per 0, és a dir, qualsevol número dividit entre 0, això diem que és infinit, i si el que estem fent és buscar la discontinuïtat, en aquest cas direm que és una discontinuïtat asimptòtica. És a dir, aquí hi hauria una asímptota i a partir d'aquí podríem buscar si aquesta asímptota, és a dir, si els límits laterals van cap a més infinit o cap a menys infinit. Però això ja seria una altra qüestió, és a dir, aquí, si el que ens interessa és la discontinuïtat, en aquest cas, al donar infinit, diríem que és discontinuïtat asimptòtica. Anem a buscar el límit per un altre valor, anem a buscar el límit de 0, que és un altre dels números que no formaven part del domini. Si nosaltres substituïm per 0 les x d'aquesta funció, ens dona 0 partit per 0, per tant això és una indeterminació que s'hauria de simplificar. Si simplifiquem, hauríem de treure factor comú a dalt de x perquè tots els termes tenen x i ens quedaria 2x més 2. Podríem treure també factor comú de 2x, seria exactament el mateix. I a baix, si traiem factor comú de x, ens donaria 1 menys x al quadrat i podríem eliminar aquesta x, és a dir, tenim una x a dalt i una x a baix que ens multiplica, per tant la podem simplificar. A partir d'aquí, si tornem a substituir el límit que estàvem fent, és a dir, per 0, ens donaria 2 per 0, 0, més 2, 2, és a dir, a dalt el numerador ens acabaria donant 2, i a baix 1 menys 0 ens donaria 1. Per tant, el resultat acabaria sent 2. Aleshores, sempre que tenim el límit d'un número que ens dona 0 partit per 0, que és indeterminació que s'ha de simplificar, quan passem de 0 a 0 i ens acaba donant un número qualsevol, aquest tipus és una discontinuïtat evitable. És a dir, sabem que tenim tres tipus de discontinuïtats: l'asimptòtica, quan ens dona infinit; l'evitable, quan ens dona 0, 0 i al simplificar ens dona un número. Si tenim que ens dona 0, 0, simplifiquem i després ens dona infinit, aleshores és asimptòtica també. I després tenim la discontinuïtat de salt, que això ho veurem en les funcions, diguéssim, que estan a trossos. I ens faltaria buscar el límit de menys 1. Si busquem
al límit de menys 1, anem a veure quin tipus de discontinuïtat hi hauria. Anem a borrar això d'aquí. I si busquem el límit de menys 1, que és el que ens falta, el mateix, és a dir, d'entrada substituïm totes les x per menys 1. Si substituïm totes les x per menys 1, això ens donaria, a dalt ens quedaria això, i a baix menys 1 elevat a 3, és a dir, a dalt al numerador, aquest menys 1 elevat al quadrat donaria 1 positiu. Per 2 ens quedaria 2 i això ens dona menys 2. És a dir, a dalt ens dona 2 menys 2, ens quedaria 0. I aquí baix, això ens donaria menys 1 elevat a 3, queda menys 1, però hi ha aquest menys aquí al davant, és a dir, menys i menys ens dona més, i 1 i menys 1 ens dona 0. És a dir, aquí també ens dona 0 partit per 0. Per tant, si ens dona 0 partit per 0, hem de simplificar igual que hem fet abans. Aquí, en aquest cas, ens surt més a compte treure factor comú de 2x. Si traiem factor comú de 2x, ens queda x més 1, i a baix, al denominador, si traiem factor comú de x, ens queda encara, ho trec aquí perquè ho veieu, trec factor comú de x i ens queda 1 menys x al quadrat, és a dir, ens queda encara una equació de segon grau que l'hem resolt al principi per veure el domini, ens havia donat com a solució 1 i menys 1, per tant aquestes solucions les podem posar en forma de factors, canviant el signe, x menys 1, x més 1, i podem eliminar tots aquells factors que siguin iguals, és a dir, l'x més 1 i l'x més 1, i la x i la x. I aleshores, en aquest cas ens queda el 2 a dalt perquè tot l'altre ho hem eliminat, i a baix ens queda el x menys 1. Aleshores, un cop hem simplificat, tornem a fer el límit que estàvem fent, en aquest cas el menys 1, i ens donaria 2 partit per menys 2, que això seria menys 1. Aleshores, aquesta discontinuïtat seria igual que la d'abans, és a dir, busquem el límit, ens dona 0, 0, simplifiquem i ens acaba donant un número, per tant, diríem que en x igual a menys 1 hi ha una discontinuïtat evitable. Anem a veure ara un altre tipus de funció, anem a veure una funció a trossos. Ens diuen que la funció f de x és menys x partit per x més 1 si la x és més petit que 0 i x al quadrat entre x menys 1 si la x és més gran o igual que 0. Què signifiquen aquestes funcions a trossos? Aquestes funcions a trossos representa que, si nosaltres les dibuixem, tenim els eixos de coordenades i tenim una funció que en aquest cas en el 0 cap allà, és a dir, del 0 cap a l'esquerra hi ha una funció, ara no sabem el que fa però és igual, només perquè entenguem, és a dir, hi ha una funció que té un dibuix que del 0 no podem passar perquè ens està dient que només la podem fer servir pels números més petits que 0 i del 0 cap a la dreta tenim una altra funció. Aleshores, el que es tracta de veure és si aquesta altra funció de la dreta comença on acaba l'altra o comença en un altre lloc. Si comença on acaba l'altre, encara que faci un dibuix totalment diferent, en aquest cas seria una funció contínua. Si comença més amunt o més avall d'on ens ha acabat l'altre, aleshores hi hauria una discontinuïtat de salt. Anem a veure com es fa això numèricament. Aquí hem d'estar al cas amb dues coses quan tenim funcions a trossos. Primer, és el número aquest de canvi, que en aquest cas tenim un 0, i aleshores el que dèiem aquí en el dibuix, és a dir, el que hem de veure és si el límit de 0 per l'esquerra és igual al límit de 0 per la dreta. Que això simplement el que farem és substituir per 0 aquesta funció i per 0 aquesta funció. Encara que diem límit de 0 per l'esquerra o 0 per la dreta, no ho fem amb 0,1 o menys 0,1, sinó ho fem amb 0. Anem a veure la de dalt, si substituïm per 0 ens dona 0 i 1 a baix, que això seria 0, i si ho fem amb aquesta d'aquí, és a dir, amb el límit de 0 per la dreta, ens donaria també 0 a dalt i menys 1 a baix. 0 partit per qualsevol número és 0. Per tant,
ens dona el mateix resultat si venim per l'esquerra o si venim per la dreta amb el 0. Per tant, en aquest cas, diríem que és una funció contínua en x igual a 0. És a dir, un dels números, diguéssim, problemàtics, que seria aquest d'aquí, sabem ja que és contínua perquè els dos límits laterals ens ha donat el mateix. En aquest cas, tenim un altre problema perquè hi ha denominadors. Si no hi haguessin denominadors, l'exercici ja s'hauria acabat en aquest cas, diríem que en 0 és contínua i s'acabó. Aquí el que hauríem de dir ara és el domini d'aquesta funció i el domini d'aquesta funció. Si jo busco el domini, diguéssim, del tros de dalt, el domini del tros de dalt seria tots els reals menys el menys 1, perquè el menys 1 és el número que em fa donar 0 al denominador. I si busco, diguéssim, el domini individual d'aquesta de baix, seria tots els reals menys l'1 positiu. Si ho comprovo, el menys 1, que és el que m'afecta a la de dalt, he de veure si està dins d'aquest interval o no. És a dir, el menys 1 és més petit que 0? Sí. Per tant, quan jo vagi a dibuixar quan la x, diguéssim, val menys 1, hauré d'utilitzar aquesta funció i no podré. Per tant, el menys 1 realment no forma part del domini global de la funció. I amb l'1 em passa exactament el mateix. És a dir, l'1, que era el domini, diguéssim, d'aquesta part de la funció d'aquí baix, és més gran o igual que 0? Sí. Per tant, com que l'1 és més gran o igual que 0, no el podré posar en aquesta funció. Aleshores, diríem que el domini global, diguéssim, de la funció és tots els reals menys l'1 i el menys 1. Aleshores, hauríem de fer el que hem fet abans amb la funció anterior, que seria buscar el límit de 1 i de menys 1. Si nosaltres busquem el límit quan la x val 1, el que fem és, com que l'1 és més gran que 0, ho substituïm en aquesta funció. I ens donaria 1 al quadrat i 1 menys 1, que seria 0. És a dir, 1 partit per 0. Això sabem que és infinit, per tant, en aquest cas, hi hauria una discontinuïtat asimptòtica. És a dir, sempre que ens dona infinit, discontinuïtat asimptòtica. I si busquem el límit de menys 1, el límit de menys 1 hauríem de fer servir aquesta funció d'aquí perquè el menys 1 és més petit que 0, per tant, substituïm per menys 1 totes les x i ens donaria menys 5 per menys 1 ens donaria 5 a dalt i menys 1 més 1 ens donaria 0 a baix. Això és infinit, per tant, diríem també que en x igual a menys 1 hi ha una discontinuïtat asimptòtica.